Hola, benvinguts a la classe de dibuix tècnic. Avui el que us explicarem és com trobar les rectes tangents a una hipèrbola a partir d'una direcció ja donada d'una recta, en aquest cas de la recta D que veieu aquí al costat. Doncs, primer de tot, el que hem de fer és traçar una perpendicular a la recta D que passi pel punt de focus F. Llavors col·locarem bé aquesta regla per traçar la perpendicular i hem de vigilar que ens toqui bé la recta, és a dir, la torno a traçar, vale? I allargarem bé aquesta perpendicular, tal com veieu, vale? I agafarem un compàs i amb la distància AB i centre F', traçarem una circunferència, tal com veieu. Ara que ja tenim la circunferència, tenim dos punts de tall amb aquesta recta. En aquests punts de tall els anomenarem Fs i Fx, tal com veieu. Un cop fet això, continuem i el que farem ara és buscar el punt mig, la mediatriu, entre F i Fs. És a dir, agafem el compàs amb una distància una mica més gran de la meitat, tracem aquests arcs des de F i des de Fs amb la mateixa distància i on creuin aquests arcs traçarem una recta que serà la mediatriu. Aquesta mediatriu és solució, per tant la tracem més forta, ja tenim T1. Després el que farem és traçar la mediatriu des de F fins a Fx, així que traço els mateixos arcs amb una distància i tenim l'altra solució, que serà T2, la tracem també en fort, i tenim l'altra recta tangent. I li posarem aquesta recta tangent T2 i després traçarem una recta des de Fx fins a F', tal com veieu, i trobarem aquí un punt de tall, que és el punt de tangència T2, i després el que farem és traçar des de F' fins a la recta T1, que passi per Fs, una recta, i amb aquesta recta trobarem a l'altre punt de tangència T1. I això és tot, ja tenim aquí el problema acabat, espero que us hagi agradat i ho hagueu entès tot. Ens veiem a la propera classe, fins aviat, adeu.